Però la festa va tenir com a conseqüència càstigs injustos i arbitraris, la presó de fins a 9 persones i l'exili de 7 persones més. Les senyores amb les bufandes, no pas la policia, perquè en aquest país hi passen coses, però no tantes. Els pagesos invictes dalt dels seus tractors. Els castellers d'arreu calcen torres enllaçades. Les famílies que queden per fer cartells, llaços, postals i enganxar-los, enviar-te-les. Les persones que atenen rere el taulell d'una merceria i que es neguen a cobrar la cinta groga i diuen «És per fer-ne un llaç, oi?» i somriuen. Els avis i les àvies per la llibertat, que es manifesten a la plaça del Mercadal, a Reus, ben embufandats de color ginesta i malgrat totes les prohibicions agudes i per haver. Els músics que toquen junts o sols també, amb un violí, amb un saxo, una guitarra, des de la seva finestra fins a la que us reté. Sentir com altres ho ratifiquen, et garanteixo, Jordi, que no hi ha dia que no pensem en tu. Fem la nostra... Gràcies! Així respiro. Gràcies. No hi ha dia que no pensem en tu. Fem la nostra vida, és clar. La que cadascú prova demanar tan bé com pot, o com sap, o qui sap. I la que anem vestint al mateix temps de manera col·lectiva. I pensem en tu, en vosaltres, en tots, vosaltres, sempre. I fot ràbia, deixa-m'ho dir sense embuts, molta ràbia. Ràbia de serrar les dents i de prémer els punys. Ràbia de la que cantava l'Ovidi, de la que fa falta per no acostumar-se mai a la injustícia, per saber plantar-li cara i dir-li que què t'has pensat, que les coses no han de ser així per força i que no ho seran, que no deixarem que ho siguin. Sabem que estàs serè, perquè ens ho has dit i perquè ho sabem. I sabem també que ets fort i que encares amb responsabilitat els temps que ens han tocat de viure. La teva força, la serenitat que ens transmets des de la situació més bèstia, són la nostra arma secreta. És aquell somriure, sí, gravat a la memòria del poble que som. Divers, actiu, obert, de salses a Guardamar i de Fraga a Maó el coneixes perfectament. Aquell dia, a Madrid, amb el fred que feia, diu que els catalans són molt més tendres del que reconeixem. I l'acte d'amor que han fet les persones que estan imputades, exiliades o empresonades, no només per la terra, sinó per respectar els sentiments dels seus conciutadans i conciutadanes, que som nosaltres, és immens. Només vull dir-los que provarem d'estar a l'alçada. No defallirem fins que torneu a casa. Treballarem perquè no es tornin a repetir exilis tan llargs com els del Cèsar, i perquè la meva filla pugui dir que ha estat perquè la meva filla mai no hagi de dir que ha estat una ciutadana lliure a hores comptades. I no patiu, que quan torneu us seguirem considerant nosaltres, no us farem màrtirs. Avui i durant tot el temps que calgui. Crec que és el màxim respecte que pot rebre un polític o el cap d'una institució. No crec que hi hagi un honor més gran a rebre que el poble et consideri nosaltres, i us considerem nosaltres. Haver sabut trencar les distàncies que hi havia
entre el poder i la ciutadania i fer-vos càrrec de ser qui sou en aquest moment que només pot acabar bé. N'estic segura. Ho lamento profundament per les vostres famílies i voldria que no haguéssiu de passar per això, però estic segura que, com diu un amic mexicà descendent de la República, triomfarà l'amor. No esteu soles, no esteu sols i tampoc ho estan les vostres famílies. Moltes gràcies. Molt bon dia! Bon dia! Sona la guitarra? Una cançó que parla dels apàtrides i dels desterrats. Amb aquest aire de matec, jueu errant pastor grec i els meus cabells els retrevent. I aquest mirar tan indecis, ara amargant, ara endolcit, de dies bons i de mal temps. Potser faig pinta d'haver estat lladre de fruites i de blats, de camps que acaricia el sol. Però és que m'hi agec i faig l'amor, que m'hi he jugat i m'hi he perdut, sense mai perdre-m'hi del tot. I amb aquest aire de matec, jueu errant pastor grec i els meus cabells els quatre vents. I aquests meus ulls de explica la batalla de l'Ebre, una cançó que educa per la pau. El Jordi Cuixart la va anar a visitar a Banyuls, a la Catalunya Nord. Ella va ser molt feliç amb la visita del Jordi Cuixart i de l'estimada, perquè la coneixia de fa moltíssims anys, de la Muriel Casals. La van anar a visitar poc abans de que morís. Per tots ells, les sabates del Jaume, el paisatge de l'Ebre. Sona? Avui he tornat a la serra de Pàndols i a la cova he trobat les sabates d'en Jaume. Un forat a les soles, una pinta de bales dins d'un plat enfangat, 3 cascots de metralla. Des de l'any 31 jo no havia tornat a la serra de Pàndols. I a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. Des de l'any 31 jo no havia
pa amb dolç i a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. La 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 aquest camí. Jo us he de dir que aquests dies que l'he cantat amb el Xavi Lloses i jo pensem amb les dones i les parelles que esperen els presos actuals. Els esperen, els esperen, els esperen. Però vosaltres sabeu, perquè ho sabeu, que quan cantes, quan llegeixes, tu t'has de fer un imaginari i nosaltres, quan la cantem, la brindem a la Txell Bonet, perquè tenim una amistat personal, tant el Xavi Lloses com jo. La dediquem a ella. Jo t'esperaré. Jo t'esperaré de nit i de dia, t'esperaré, amor meu. Jo t'esperaré fins que no hagis tornat d'aquest llarg hivern. Jo t'esperaré. Corre tant el temps i volveja el meu cor que bat tristament. Tot i així, amor meu, jo t'esperaré. Jo t'esperaré de nit i de dia, t'esperaré. Llarg hivern, jo t'esperaré. Corre tant el temps i colpeja el meu cor que bat